Aquí c'est la Val d'Aran, donc d'un país occità. És important de venir aquí i de presentar Constituent? Home, jo penso que sí, perquè el dia 1 d'octubre tenim un gran repte a Catalunya. I hi ha un desconeixement històric, jo penso, per això abans també he parlat de deute de Catalunya amb el Vall d'Aran. Hi ha un desconeixement mutu respecte a moltes coses. I avui Aran és evident que jo el reconec i penso que en tot cas l'Aran serà el que els aranesos decideixin, i això no cal ni discutir-ho, però és evident que administrativament avui està enclavat dins de Catalunya i per tant ens hem d'ajudar mútuament perquè l'1 d'octubre sigui un èxit, perquè si nosaltres volem canviar el tarannà del país on vivim de manera radical, democràtica i pacíficament, és evident que necessitem els aranesos com un més dins d'aquesta Catalunya que en principi avui i ara en forma part. Ara és evident també, i el projecte ho diu explícitament, que a la Val d'Aran se li ha de reconèixer per motius polítics, d'idiosincràsia, de llengua, fins i tot de legislació, no tan sols actual sinó passada, se li ha de reconèixer totalment el dret, no tan sols a tenir la llengua oficial que té, sinó a més, a tenir el dret d'autodeterminació. Allò que Madrid nega a Catalunya, Catalunya no li pot mai negar a la Vall d'Aran. Constituent és un moviment ciutadà. Correcte. Dins un estat on hi ha subjecte del rei, és un poc complicat de debutar un moviment d'aquesta mena? Bé, jo penso que Catalunya en general, la ciutadania en general, s'ha mobilitzat des de ja fa anys i Catalunya el que sí que té és una gran riquesa, això històrica, i no cal ser historiador per saber que la riquesa de xarxa social que Catalunya té amb ateneus, amb els moviments sindicals, amb els moviments ciutadans, etc., és riquíssima en la història. I avui en dia hi ha una ANC, per exemple, que representa a la majoria de la societat civil catalana, però també hi ha Òmnium, hi ha també l'AMI, que agrupa els municipis, i altres organitzacions que el que fan és empènyer i ajudar, perquè el que vol la gent de Catalunya és participar activament en aquest gran repte que tots ens hem imposat, que és aconseguir la llibertat, aconseguir un país nou on realment no mani els interessos particulars d'una casta espanyola que s'ha perpetuat pels segles i que ha utilitzat les monarquies, les repúbliques i les dictadures al seu exclusiu benefici, sinó que el que volem és una Catalunya en el que el poble mani i la ciutadania sigui l'autèntica sobirana del futur de Catalunya. Darrere qüestió, 2006 en occità, a debutat el moviment de protestació, de reclamació, d'independentisme generalitzat en Catalunya. D'un país 2006, doncs fa uns anys ara, per vosaltres, aquí a Constituent, trobat que hi ha un canviament o les causes venen naturalment de mai en mai, direi, una reclamació d'independència, una reclamació d'un referèndum, de votar, i que la ciutadanitat existe en Catalunya. És que el moviment és prou gran, prou important per poder canviar les causes? Jo estic convençut que sí. I a més nosaltres estem en aquests moments, ja ho ha dit abans la Mireia Boia també en l'acte, estem exercint un dret reconegut internacionalment i que entenem que no se'ns pot negar de cap de les maneres. A partir d'aquí, els que estem, evidentment, a favor de la independència, a favor d'aconseguir aquest estat nou que abans deia, votarem sí. I entenem que serà la majoria, perquè evidentment avui la majoria de la ciutadania catalana està per aquest projecte, sense cap mena de dubte. I sabeu que contra això hi ha una diplomacia espanyola que treballa la diplomacia europenca, francesa, alemanya, etc., i que és fort potent. Absolutament cert, però també és veritat que van canviant molt les coses. És a dir, jo diria dues coses. Una, ja sabeu el que a nivell de mèdia, el New York Times, el Financial Times, la Fundació Adenauer, etc., s'han manifestat últimament molt clarament en contra, en certa manera, de l'actitud del govern espanyol, o molt clarament en contra de l'actitud del govern espanyol. Això primer punt. Però segon punt, a nivell europeu, és evident que avui cap estadista pot donar suport a la independència de Catalunya d'avui per demà. Per què? Perquè som els catalans els que ho hem de fer. Ara, al final, i això ho comentàvem i ho discutíem quan jo vaig anar a presentar aquest projecte al Parlament Europeu, al final
els propis polítics del Parlament Europeu deien dues coses fonamentals. Escolteu-me, al final la realitat política és la que s'imposa. I si aquesta realitat política s'imposa de manera pacífica i democràtica, és evident que teniu la batalla guanyada. I l'important és això, que sigui pacífica i democràtica i que s'imposi realment, és a dir, que la sobirania de Catalunya s'imposi a la sobirania de l'Estat espanyol. I això, si es produeix, i jo no tinc cap mena de dubte i sóc optimista en aquest sentit de que s'acabarà produint, és evident que serà el punt clau de la gran victòria del poble català. Perquè, a més, el Parlament Europeu és conscient, perquè ja ho ha fet altres vegades, de que ell resol els problemes de manera pragmàtica, per una banda, i donant solucions ad hoc a cada problema que es presenti. Xipre, per exemple, és un cas paradigmàtic de solució donada pel Parlament Europeu en contra absolutament del Tractat de Lisboa. Per què? Perquè la realitat política era una determinada. I atès que aquella realitat política es va resoldre en contra del Tractat de Lisboa. Jo confio i espero que si nosaltres imposem la nostra realitat política de manera pacífica i democràtica, com s'ha demostrat fins ara, a la fi el Parlament Europeu i les Nacions Unides reconeixeran aquesta realitat i trobaran la solució ad hoc que tots plegats necessiten, ells i nosaltres. Merci, Blas. Moltes gràcies.